Marlango actuarà aquest cap de setmana a Reus, al Teatre Bartrina, dins la gira de presentació del seu darrer treball, The Electrical Morning. Marlango, liderat per l'actriu i cantant Leonor Watling, és un dels grups espanyols amb més projecció dels darrers anys. El grup neix com un tribut al seu artista fetitx, Tom Waits, i resulta una mescla de jazz, rock, blues i pop que de moment els assegura en cada disc un èxit de crítica i de vendes. How fast gonna run away from me? How far, how long can I keep away from you? How fast, how far, how high, how hard? How far we're gonna go this time? Escolti, doctor, he decidit convertir-me en un home de profit. I això? Perquè vull fer coses pels demés i fer un món més just i millor. Aquesta decisió l'ha presa abans o després de pixar-se la bústia del seu veí perquè li feia ràbia que rebés més cartes que vostè? Després. Cervera ensenya les seves joguines. Veïns de Cervera i la comarca de la Segarra han reunit una mostra de joguines antigues, des de principis del segle XX fins als anys 80, en una mostra que es podrà veure fins al 18 de maig al Museu Comarcal de Cervera.
Avui ens acompanya Pròdig, un grup de punk rock melòdic de Manresa que remunta els seus orígens al 2003, amb la formació Bad Choice. Amb Bad Choice, Amando, Joel, Jordi i Domènec graven 2 discs, To Take Away i Without Solution, que els permeten començar a ser coneguts per la Catalunya central. Amb la incorporació d'en Fèlix, el baixista dels sabadellencs No Way Out, es dissol Bad Choice i es crea Pròdig. Podeu escoltar més temes de la banda visitant el seu MySpace. Properament estaran en concert a la Sala La Nau, de la Roca del Vallès. Llumelles que em guien la foscor, però quan ja no és aquí, estic destrossat per dins. Ja no puc anar sense ell i no puc fer res sense ell. Sé que si anem junts aquesta nit, tot acabarà igual. Fatal, sempre acabem igual. Ell és qui té les solucions, però és el causant de les preocupacions. Potser si no el conegués, tot aniria molt més bé. Però és un amic quan vaig amb ell, sempre somriu, però quan ja no és aquí, estic destrossat per dins. Sé que no puc anar sense ell i no puc fer res sense ell. Sé que si anem junts aquesta nit, tot acabarà igual. Fatal, sempre acabem igual. Sento que sóc jo qui et deu molt, però sento que ets tu qui m'ho deu tot. Però és un amic quan... Blog TDI s'acomiada per aquesta setmana. Com sempre, podeu consultar el nostre blog, blogtdi.wordpress.com, i podreu trobar tots els continguts del programa, links als blogs de la TDI, informació complementària i molt més. Participeu, comenteu i opineu sobre el programa, proposeu els vostres blogs, grups de música i activitats que es facin a la comarca. blogtdi.wordpress.com